Hola, me llamo Tom. Juguemos. Fíjate bien. A ver. ¿Quién se ha equivocado? Mira, ups, me he equivocado. Nosaltres portem aquí 5 mesos, però hi ha gent que porta gairebé un any, visquent aquí en el programa Ruthless Protesta i Proposta. A veure, te les poses molt bé, les sabates? Home, a ningú li agrada viure al carrer. Passa que nosaltres ho fem com a protesta per exigir una vivenda justa i assequible. Ja surt o què? Has estirat les cames? Home, no és fàcil. El que passa que estem bé i pensem que estem fent alguna cosa, realment. Ui, la higiene era una de les nostres grans preocupacions, perquè clar, viure en un parc no és molt higiènic, que diguéssim. Però, bueno, ens hem fet les nostres cosetes, no? Sí, bueno, de fet, de nivell d'urgència tenim una regadora i una palangana i tal per rentar-nos la cara i les mans i les dents per anar-nos a dormir. Sí, el que és ja higiene més personal, més íntima i més completa. Llavors anem aquí a un col·legi que tenim aquí al costat, que diguéssim que el conserge s'ha solidaritzat bastant i ens deixa entrar, diguéssim, abans que els nens entrin a l'escola, doncs ens deixa entrar i fer servir les instal·lacions. ¡Hasta luego! El sistema elèctric és una mica precari. Bueno, tenim dues maneres. Podem fer-ho amb una bateria de cotxe, passa que és una història molt llarga, i hi ha l'altra manera que és robar-la por ahí. Ja som aquí? Amb un cable. Vols que t'ajudi? Sí, agafa-li que... T'ajudo. Portes tu? Mira, ja no. Els veïns vigilen bastant les coses quan ens anem cap a la feina, portem el nen al col·le i tot. Els veïns ens vigilen les coses i a més hi ha un senyor que és jubilat, el Benet. El senyor Benet. Sí, que ve aquí seu una estoneta, va controlant, que no passi res. Sí. Aquesta bossa és frigorífica, és nevera, llavors col·loquem les verdures, la fruita, les coses així que es poden fer malbé. Una mica de llet. Aquí hi ha una altra làmpara, però no va. Perquè no té les piles.
Bé, ho porta bé. Bueno, té una casa joguina, no?, com aquell que diu. Sí, ho porta bé, és una mica duret a vegades, però bé, sobretot el fred i la temperatura en hivern. Aquest és el pis de dalt i aquest el pis de baix. Home, és una mica com un pas endavant a partir de les manis que van començar mitjans l'any passat. Eren multitudinàries, hi havia gent de tot. De fet, no eren manis polítiques. Era una manera diferent de queixar-se. Sembla que el moviment roofless s'ha d'entendre en un context de fort increment dels preus de la vivenda. Que els preus pugin es deu a dos factors. Per una banda, una pressió excessiva de la demanda i per una altra, la incapacitat de l'oferta de satisfer les necessitats del mercat. És un moviment absolutament normal, habitual en qualsevol mercat. El mercat immobiliari es comporta en molts aspectes com qualsevol altre producte. Per tant, estem davant d'una demanda molt forta i d'una oferta molt reduïda. El que passa que la situació es va arribar a posar, la veritat és que bastant violenta, i acusaven una mica tot el moviment amb certa violència ciutadana. Fins i tot els ministres, el Consell de Ministres va anul·lar una reunió que hi havia a Barcelona el 16 d'octubre, al Barcelona Meeting Point, i la va anul·lar i no es va arribar a fer mai. Vull dir que imagina't com estan les coses. I a més era una cosa que estava completament incompresa. Vull dir que ja d'aquesta manera s'ha canalitzat, és una cosa constant, és una cosa molt més relaxada i que la gent ho entén millor, de veritat, i col·labora amb això, que és el més important. Aquest és el nostre logo, són els roofless. Diguéssim que seria com els homeless, però els homeless no tenen casa, nosaltres casa sí tenim. El que passa que no ens volem sometre a les imposicions de les cases que ens volen imposar. El logo que, diguéssim, fa que ens dona una mica de sentit i ens unifica a tots, perquè si no la gent podria pensar que som uns bojos que vivim aquí en un parc, no? Va sortir d'una de les juntes de la comunitat Vicenç Vives dels Jardins, diguéssim que són els fundadors, els progenitors de tot, no? Si algun dia voleu saber exactament el que és el moviment roofless, només heu d'anar allà. Ja vaig vindre aquí perquè tots els veïns baixaven i jo no em podia quedar sola. Clar que sola ja hi visco, però és molt trist que després de 40 anys que vius en una casa que et treguin al carrer. És com si t'arrenquessin un braç, una cama, una cosa teu. Molt dur. Tots, filla, a tots mos va treure de casa. Va ser un cas molt sonat, molt sonat. Jo feia 40 anys que hi vivia, I bueno, llavors van dir el mòbil d'en Canyelles, que jo no sé què vol dir això del mòbil d'en Canyelles, saps? Però sí que sé el que mos va fer, que mos va enganyar com a xino. Realment va ser molt sonat i de fet el fenomen del moving és cada vegada es va arraigant més en ciutats com Barcelona, en grans ciutats. El fenomen del moving és el terme que s'anomena l'actuació feta per part de l'arrendador d'un immoble per tal de poder disposar-ne quan abans. Les accions que parlàvem poden ser des del tall de serveis, provocar humitats intencionadament. Amb el d'Escanyelles, pel que conec, la diferència és que afecta a bastantes persones. No era una finca molt antiga. En el cas d'Escanyelles també hi ha moltes persones bastant joves. Sí, efectivament, una de les al·legacions que va fer per l'expedient va ser que el que és l'edifici estava en runes. I curiosament, al cap de poc temps, sobre el solar amb el que estava edificat l'edifici,
s'ha construït un edifici nou d'oficines d'una gran multinacional. Bueno, ja ho veu vostè. En ruïnes no es veu. Sembla com si l'estiguéssim arreglant, com si s'estiguin arreglant la façana, i no sabem exactament com tenen la barra de dir que això està en ruïnes. De molta indignació, destrossats, anímicament fatal, no podem dormir per les nits, l'angoixa de pensar on anirem a viure, on anirem a dormir, què farem amb els fills, amb les coses que tenim a dintre. Va ser un fet prou conegut, que va ocupar les primeres planes dels diaris, que va ocupar molts minuts en les telenotícies, perquè va representar un gran escàndol per ell mateix, i després sobretot en el context en el que es produïa. És un context de forta especulació immobiliària. Trobem davant d'una gran empresa del sector immobiliari que realitza un moving molt evident, o que va ser percebut com molt evident, enfront d'una gran comunitat de veïns, no sobre individus concrets, no sobre un pis en concret, no sobre un veí específic, sinó sobre un conjunt d'una gran comunitat. Aquesta gran comunitat de veïns, doncs, evidentment, té un element de solidaritat intern, el fet de veure's afectats tots conjuntament i de tindre un context social que és favorable, provoca i fa possible, simultàniament, el fet que aquesta gent surti del seu bloc de pisos i opti per viure com un acte de protesta, segurament al principi una mica divertit, una mica provocador, una mica no conscients ben bé del que anaven a fer, i se'n vagin a viure, o facin veure que se'n van a viure en un primer moment en aquests jardins Jaume Vicenç Vives. Senzillament que el propietari ens vol tirar tots al carrer. I bueno, ja estem superindignats. El propietari, que és un sinvergüenza, que ens ha dit que això estava en ruïnes, i és mentida, perquè ens hem enterat que l'únic que vol fer són oficines, i això no pot ser. Hem de fer alguna cosa perquè estem al carrer. Cada dimarts, entre 9 i 9 i mitja de la nit, ens reunirem tots els afectats i ja decidirem si farem talls de tràfic, farem cassolades. Tots a la plaça, amb els mobles, i estarem allà fins que això s'arregli. Som 10 famílies, i escolta, mira, tenim un lema. Maite, va, ho diem... I tant. Tots juntes, va. Què hem de fer? Viure al carrer? Viure al carrer? Doncs això farem. Vam anar per fer una manifestació d'aquelles que es fan, per queixar-nos o per reclamar i res més, però quan vam tornar a casa ens vam trobar amb tots els mobles al carrer i ens vam haver de quedar. Què havíem de fer? Vam anar només a fer unes queixes, no anàvem pas per res més. I bueno, el que més trobo a faltar de tot són les meves amigues, que no em truquen, no em diuen res. Ja sé que no tinc telèfon, però no es costaria res de venir a fer una visita. El que passa és que no entenen per què visco aquí, no ho entenen. Són una mica xapades a l'antigua. No és pas que jo sigui moderna, que no ho soc, però quan te treuen de casa teua, alguna cosa has de fer, no? Et trobes al carrer i has de defensar la teua.